gent a la mare del capità, Marga. Resulta que, igual com hem vist a Des, que així té l'ambaixador son pare, el pare, el tribut a... És el tribut, l'homenatge a son pare i a sa mare, Marga i Vicent, dos pares ben orgullosos. Sí. I fijeu-se també tot com va relacionat en la catedral. Sí, ara es destapa el pastís, no? Per què veiem tanta cosa i tal? Les rajoles i el que siga... I els balets. Els balets. Sí. I mira que orgull de pare i mare, i xin en el boato també. És molt bonic això, Sí. La veritat, perquè, mira-lo, ja sí tinguem a Vicent Tengo, Mateu, a Lloms de la desitjada catedral, perquè és que, clar, ells volien construir una catedral per a festejar la conquesta, no? La victòria del Jaume I, i que bonic. Grisons, mare meva, quina capitania ens acaben de brindar. Molt bé, Vicent. Han treballat moltíssim tot l'any. El primer i este és el fruit del treball. Quina estampa més bonica, els Grisons, que bonic. Quina fusió entre l'església i la carrossa. Que xulo. Quanta il·lusió, quanta dedicació, quanta estima. Sí. El poble de l'Olleria i tota la gent que està mirant-ho estarà... Increïble, Està bocabadada. Se ho mereix, Vicent se ho mereix perquè n'hi havia que tirar endavant i n'hi havia que dir així estem nosaltres i ell ho va fer per això fa pràcticament un any en Sant Miquel i mireu el resultat, o sigui, molt bo, molt xulo. Enhorabona, Vicent. Sí. I ficat, ara estem escoltant a l'agrupació Escola Musical La Nova de l'Olleria i també al cor Clarialba. Sí. I entre les dues marxes interpreten avant Grisons, que li l'han regalada un amic que és Aaron Montpó, que realment és un dels músics que està creixent molt a l'Olleria en les seves composicions. Ja va fer també la marxa Mariners 2010, ho ha fet també a Salvatges per a les juvenils, o sigui, ja porta de les forques al Ravalet i per als valencians i anem a escoltar anem a escoltar a la coral Clarialba i a esta peça que tu has dit, Avant Grisons, de Aaron Montpó. Molt bé.
espectacular. Espectacular la capitania cristiana dels Grisons, enhorabona. La primera que fan i el nivell... Ha hagut un moment escoltant avant Grisons d'Aaron Monpó, com explicava, se m'ha borronat, Sí, que bonic, que fantàstic. I bueno, tanca el bàndol cristià a lo grande, no? A lo grande. Sí. De donar l'enhorabona a Iván Pla García, l'ambaixador, al capità Vicent